El Vallès Oriental compta ja amb més de 8.000 grups de plaques solars d'autoconsum fotovoltaic, una dada que la situa entre les comarques catalanes amb més instal·lacions d'aquestes característiques conjuntament amb el Vallès Occidental i el Baix Llobregat. A tot Catalunya la xifra és de 102.107, 42.000 de les quals es van instal·lar durant el 2023. L'energia deixa de ser propietat dels grans oligopolis energètics i passa a ser propietat de les persones, que era el gran objectiu, que és el gran objectiu d'aquest govern. Fa uns anys la majoria d'instal·lacions eren per a ús domèstic. Ara guanyen importància les empreses i les institucions que hi aposten. A la comarca, un exemple pioner d'autoconsum col·lectiu és la CEL de Caldes de Montbui, que posa a disposició de la ciutadania energia generada a través d'instal·lacions fotovoltaiques a diversos equipaments municipals. És la ciutadania, són les empreses els que estan implicant-se en aquesta lluita contra el canvi climàtic, en la instal·lació d'energia renovable en els seus habitatges, en les seves empreses. Les dades, segons ha indicat el conseller d'Acció Climàtica, David Mascort, aquest divendres són esperançadores i permeten que ja s'hagi assolit el 45% de la potència d'autoconsum que el govern s'havia fixat com a objectiu per al 2030.